Doncs des de petita, a casa meva, hem tingut sempre una tradició de fe, una tradició cristiana. Llavors no recordo massa bé quan vaig començar jo a decidir que era la meva manera de viure, però sí que va ser bastant d'hora. I això gràcies a que després, més adolescent, vam començar amb un esplai, i després un grup de joves i després amb participació d'adults, doncs una miqueta la formació de la religió va començar molt petitona, quan era ja amb la mare, i després amb el catecisme, amb la comunió normal, però després, a mica en mica, va anar creixent i encara haig de dir que és un camí que no hi he acabat. Encara m'estic formant, encara tinc ganes de buscar, encara tinc moltes preguntes per fer, però sí que és per mi una manera de viure. La fe, per mi, realment és decidir que el joc d'aquesta vida té una regla, que és estimar. Llavors, a part d'això, tu fas la teva vida normal i corrent, però la teva manera d'enfocar totes les coses intenta ser una manera creativa, una manera positiva, una manera esperançadora, perquè hi tens una regla, un objectiu, un treball, perquè és un treball a fer, no és una cosa que et vindrà donada, que és, doncs, estimar. I el voler estimar, penses, bueno, però estimat, però tu per què sí? Bueno, bàsicament és perquè et sents estimat per l'amor de Déu, per l'amor de Jesús. Una vegada tu et sents estimat és que a la força ets feliç i a la força aquesta estimació l'has de donar als altres, que si cas no té sentit.